I avui acabem tarda oberta amb una actuació en directe de l'espectacle de Hole Zero, que representa el Teatre Coliseum de la mà d'una de les artistes, la Rebecca Brown, que ens acompanya. És la més alta de tots, eh? En Ruth. Sí, i ens acompanya també, qui Axel més? Axel Peña. Axel, benvingut. I Guadalupe Cano. Benvinguda. I la Guadalupe, benvinguda. Que ets mexicana. Ah. No sé per què t'ho he preguntat. Et sona la Rebeca o no? Una mica. Et sona una miqueta? Sí, d'alguna cosa em sona, d'alguna cosa. Si diguéssim, més de dir Rebeca, diguéssim Rebeca Jiménez, doncs la cosa ens sonaria tots una miqueta més, perquè és la germana de la Ruth. Sí, però al final ella s'ha endut el bo i millor de la família. L'alçada, la veu... S'ho ha endut tot ella. És que ara em poso en un compromís. Em poso en un compromís. Bé, si mirem la Rebeca, ja intuïm que aquí passarà una cosa molt gran, molt grossa, un espectacle desenfadat. Què feu al vostre espectacle? De tot. És una mescla, el The Hole Zero és una mescla que veu del circ, del burlesc, del musical. Jo crec que és una aposta per tots els públics. Tothom que hi vagi a veure l'espectacle es pot identificar amb alguna de les coses que passen, i per això d'aquí l'èxit dels espectacles The Hole. Del The Hole, perquè no és l'únic The Hole, vull dir, s'ha representat a moltes ciutats, no?, i hi ha hagut diferents espectacles. Avui, com veieu, hem recreat aquest plató una mica amb l'ambient dels 70, dels 80, amb la mítica bola. Clar, escolta'm, jo no sé... Tu ja portes micro, eh? Jo porto micro, sí, una miqueta. Expliqueu-nos una miqueta, sobretot tu, Rebeca, d'on ve aquesta trajectòria teva amb la música disco. Bueno, jo porto ja 20 anys de carrera dins del que és la música electrònica i de ball. He voltat per tot el món i he estat per tots els clubs de quasi bé el planeta, no? Llavors, em sento molt identificada amb aquest paper. I és el primer musical que fas? No, no és el primer, és el segon. Fa molts anys vaig fer el Rent. Clar, perquè hem d'explicar que el The Hole representa una mica la nit de cap d'any d'Estudio 54, el que passa aquella nit de cap d'any del 79 al 80, no? I què passa aquella nit de cap d'any? Bueno, es una noche mágica que sucede en Estudio 54 y la revivimos cada noche en el Teatro Coliseum. Perquè quin és el teu paper al The Hole? Mi papel es el de Salomón. Soy el dios de la lujuria, un personaje muy ambiguo. Sí. Que le gusta mucho el sexo, eso, la lujuria y demás, y nada. Sí, és gambarret, l'espectacle. I el teu paper, quin és? Jo soy Lady 54. Soy la niña que se pierde un poco en lo malo de las drogas, ¿no?, al final. I què és el que interpretareu? Avui interpretarem el Proud Mary de Tina Turner, que és amb el número que obrim a l'espectacle. El cabell aquest és el motiu d'aquesta cançó, o no? Sí. Aquest és el cabell de la diva de l'Estudi 54. Molt senzill, ella. És molt Tina Turner, això, eh? Sí, clar. És molt Tina Turner. L'han estirat una mica, però... Sí, una miqueta. Va, doncs ens deixem amb la diva i una petita representació del que és el The Hole Zero, aquí a Tarda Oberta, Badó. Doncs vinga, ho expliquem. Gràcies. Vinga, fins ara, som-hi. Buenas noches. Quiero invitarles a un viaje. Vamos a visitar un lugar mágico. Llegan los años 80. Hoy la vida no es como la conocéis. Todo el mundo está en la calle, no lo veis. Preparados para al fin mover los pies. Y en este agujero vamos a ser los primeros. Baila, grita, siente lo que es vida. Baila.